El frontó Colom s'ha omplert de moviment aquest matí. Unes 500 persones s'hi han reunit per celebrar una de les festivitats més importants per als musulmans, la fi del Ramadà. Ho han fet com cada any amb una oració multitudinària a la qual han assistit famílies senceres. Encara no són les 9 del matí i alguns ja estan preparats per començar el gran dia. Quan arriben al frontó de Colom, famílies senceres segueixen el mateix ritual. Sabates, catifa i esperar que comenci l'oració. Avui és un dia especial per a la comunitat musulmana. Celebren l'Eid al-Fitr, una festa que posa fi al dejuni que han seguit durant l'últim mes. Es un día muy importante. La mayoría de las familias vienen con sus hijos y así sienten, aunque no estamos en nuestros países, pero ahora Cataluña, que es nuestro país, y hacerlo como estamos en cualquier sitio de países musulmanes. Enguany, les altes temperatures no han posat fàcil el Ramadà, però no han estat un impediment per als fidels. Ha ido muy bien. Claro, calor, pero si no aguantas el calor, no aguantas tampoco el frío. Y claro, es lógica, todas las cosas hay que tener paciencia y esperanza. Es una fiesta para nosotros, es sagrada. Durant l'oració s'ha recordat que la fi d'aquest dejuni no ha de significar que s'acabin determinades pràctiques com ara aquesta. Els musulmans han d'ajudar els més desfavorits i per demostrar-ho el cap de família dona una almoina. Que el Ramadà no acaba avui, sinó que el Ramadà ha de continuar amb nosaltres, amb el seu esperit, amb aquest desafiament, amb aquesta superació, amb la bondat que hem tingut i amb la misericòrdia que hem tingut. Després d'aquesta oració multitudinària, els musulmans continuaran amb la festa que posa fi al Ramadà. Ho faran menjant en família o en comunitat. Us ho ha explicat des del frontó de Colom, Jessica Moreno.